Us portat la música que va fer el canvi en aquests últims anys. A les 7 de la tarda, ja tocades, un any més, es va presentar a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament de Cardedeu la 13a edició del Festival de Música que organitza l'Agrupació Coral Cardedeuenca. La presentació va comptar amb la presència de Quim Lecina, director escènic de l'espectacle Univers Montsalvatge, del Cor de Cambra de Granollers, i amb en Pol Almedes, de Sempruniana, que ens van fer 5 cèntims dels seus projectes. Aquest any, el festival presenta un repertori variat, seguint la línia dels festivals anteriors. Les actuacions començaran divendres al Centre Cultural amb la de l'Andrea Motis i en Joan Chamorro Sextet, que ja han esgotat les entrades per la seva actuació i que farà les delícies dels amants del jazz. Dissabte al matí, a la plaça d'Ensem Clavé, es podrà escoltar i ballar la música de Sempruniana, amb melodies i danses del Vallès, del Principat, però també d'Occitània i del País Basc. Al vespre, de nou al Centre Cultural, hi haurà l'actuació del Cor de Cambra de Granollers, que portarà en Univers Montsalvatge, un concert escenificat amb el qual els granollerins es volen sumar a la celebració del centenari de l'naixement del compositor. Diumenge actuarà Emmanuel Job, amb cançons originals i inèdites de blues i de gospel. El festival d'enguany, la veritat és que estem molt il·lusionats de com s'està presentant, perquè, primera, per la qualitat de les actuacions. Crec que l'hem encertada. A vegades, quan tries, no saps massa el què, però un cop ja ho hem tingut encarregat i tenim tot en marxa, hem vist que són actuacions que s'estan programant doncs, a Barcelona durant tota aquesta primavera i, per tant, això ens avala una mica la tria que hem fet aquest any, que valdrà la pena ser-hi. Us esperem a tots al Festival de Música. Com a cloenda de l'acte de presentació, el quartet de flautes de l'Escola Municipal de Can Puncic de Barcelona ens va oferir un petit concert.